Guinea Equatorial és un país, és l'únic país de l'Àfrica que parla en castellà, parla en espanyol, és producte del Tractat de París de 1900. Espanya va anar a negociar aquest tractat a París amb moltes pretensions. La idea d'Espanya és que tenia dret a una extensió de 300.000 quilòmetres quadrats. Al final, després quasi bé de voler-lo fer fora de la regió continental, va aconseguir demostrar que havia fet unes quantes expedicions i que aquestes expedicions reconeixien més o menys l'ocupació efectiva d'un rectangle minúscul d'uns 26.000 quilòmetres quadrats, que és el que al final França va consentir cedir a Espanya. Llavors, Guinea Equatorial s'ha quedat en un país molt petit, un dels més petits d'Àfrica. És un país que deu tenir uns 29.000 quilòmetres quadrats, repartits de manera una mica estrambòtica, perquè té una part insular més al nord, quasi bé tocant a Nigèria, i una part continental més al sud, tocant al Gabon. Llavors, el país està conformat per la illa de Bioko, que és l'antiga Fernando Po, que és la illa més gran, la illa d'Annobon, que és una que està col·locada més enllà del que és l'arxipèlag portuguès de São Tomé i Príncep. Aquestes illes formen com una mena de dorsal oceànica submergida, són les crestes d'aquesta dorsal i, per tant, són illes de formació completament volcànica. En la colonització de Guinea hi ha dos períodes molt clars, o tres. Un primer període d'abandó, en el qual aquestes illes i aquesta pretesa zona continental, vull dir, només compten en el mapa i compten en 4 expedicions que no van fer res. A partir de 1858 hi ha un primer intent seriós de colonització. Amb el Carlos Chacón es crea una mínima infraestructura, però centrada a la illa de Bioko, a la illa de Fernando Po. El continent és un espai desconegut, pràcticament, que queda al marge de la colonització. Llavors, durant aquest període de 1858 a 1915, amb la Primera Guerra Mundial, aquest període, és un període completament centrat a lo que és la illa de Fernando Po. S'introdueix el cacau, s'introdueix el cafè, ja es desenvolupa una mínima economia de plantació que comença a donar uns rendiments i que presenta tota una sèrie de falles estructurals. El cacau és un bon negoci, però no és un gran negoci. El cacau era un producte tropical que aquí a Espanya es consumia molt poc. Llavors, a més, la illa de Bioko tenia un cacau de certa qualitat, però no era competitiu enfront de potències productores de cacau, com podien ser Portugal, com podia ser França o podia ser qualsevol dels països del voltant. A més, aquest cacau era un producte que estava sotmès a crisis cícliques. Els preus dels mercats internacionals, era un producte que tenia sempre manca de mà d'obra, de braceros per les collites, era un producte que al final la solució que es va trobar va ser exportar-lo exclusivament a la península. És a dir, convertir-lo en producte protegit i llavors posar una sèrie d'aranzels, una sèrie de cupos, una sèrie de normes perquè fos destinat exclusivament a la metròpoli. Miguel Núñez de Prado era de família ja militar, era una persona que a la Guerra del Rif havia estat condecorat, a l'any 23, era de l'arma de cavalleria, però l'any 23 es va posar en un sector molt innovador, que era l'aeronàutica, i per aquí va començar a fer carrera. I el 25 se li proposa, no sé per quin motiu, i tampoc sé per quin motiu ho va acceptar, perquè jo penso que el Núñez de Prado, quan va arribar a Guinea, va portar una gran sorpresa, que no s'esperava, ell no s'esperava el que es va trobar. Però en principi la idea de col·locar un governador com Núñez de Prado és una idea tecnocràtica. És un governador que anirà a Guinea no a fer el que vulgui o a salvar la papereta com feia el Barrera a partir de les seves pròpies decisions, sinó que serà un governador militar que anirà a complir unes ordres. I aquestes ordres
se li donaran des de la Direcció General del Marroc i Colònies, on hi havia el jefe, el director, que era el general Jordana. El Luis de Prado va ser un tecnòcrata, una persona que jo penso que quan va arribar a Guinea es va portar una gran sorpresa quan va veure la quantitat d'interessos creats que hi havia allà dintre amb tot el que era la gent que havia prosperat a l'entorn del Barrera, tota una sèrie d'empresaris que no eren gaire modèlics. I era una sèrie d'empresaris que, des del moment que el Núñez de Prado va posar els peus a la colònia, li van fer la vida impossible. Núñez de Prado va ser un governador mal rebut, cosa que no havia passat mai amb cap dels governadors. I a més, no sols mal rebut, sinó un governador refractari a la feina que havia fet el seu predecessor. Quan Núñez de Prado arriba a Guinea, quasi es posa les mans al cap de veure què significava sobre el terreny les campanyes militars del governador Ángel Barrera, o què volia dir, amb la lletra petita, aquella pretesa política d'atracció del Barrera, aquella idea de que soc el papa Barrera i veniu perquè jo us ensenyaré el que és la civilització i l'única cosa que heu de fer és seguir-me i amb mi tindreu tots els avantatges del món modern. Se'm va donar compte que el que hi havia a Guinea era una màfia de gent que havia prosperat de manera molt tèrbola amb els negocis colonials. Quan arriba a Guinea, el Núñez de Prado va deixar la seva dona, l'Aurora Bermejo, a Espanya, tenia 4 fills, em penso, i se'n va anar a Guinea sol. I a Guinea va conèixer la vídua d'un colon, que es deia Maria Luisa Baux. I la Maria Luisa Baux era un personatge que devia tenir una personalitat molt marcada, devia ser una dona d'aquelles d'armes tomar, no era una dona submisa. I tampoc se sap ben bé, la qüestió és que va ser com una mena de mort a primera vista i va ser com una mena de relació que, evidentment, un governador casat amb una vídua d'un colon i, a més, aquesta dona contínuament ficada al cantó del general prenent decisions polítiques, etc., doncs va donar lloc a la idea que això era un concubinat moralment inadmissible i que això donava molt mala imatge i de més. I, a més, aquesta dona, de seguida les males veus, els opositors, van fer circular que manava més que el propi governador. Però vaja, la Maria Luisa Baux és la dona que va estar al cantó del Núñez de Prado, va ser la dona que va heredar quan van fusellar el Núñez de Prado la seva col·lecció i és la dona que va cedir la col·lecció aquí al museu. La colonització religiosa la van portar 2 ordes catalanes, una de Vic, que és els claretians, els fills de l'Immaculat Cor de Maria, fundada per Antoni Maria Claret, i les concepcionistes de Mataró. I aquestes 2 ordes eren, sobretot els claretians. Els claretians era una orde molt integrista, amb una visió molt ultramuntana del que és el catolicisme, i van anar a Guinea a convertir. En aquest moment hi havia la idea que fora de l'Església, extra ecclesiam nulla salus, fora de l'Església no hi havia salvació possible. I llavors el seu model d'evangelització era un model que, per un cantó, volia salvar les ànimes i, per l'altre cantó, rebia pressions per part del govern espanyol per espanyolitzar la població local. I això volia dir arribar a una colònia que no coneixien de res, amb una cultura, amb unes cultures que no coneixien de res i amb uns prejudicis que els deien aquí el que has de fer tu és treure la cultura local i col·locar la cultura espanyola. I llavors aquest procés ells van entendre que s'havia de fer des de la infància, perquè els adults ja els tenien per incorregibles, efectius. Hi ha una cosa que està molt clara i és que la colonització religiosa, sense el col·laboracionisme de la gent del país, no hagués funcionat. I llavors la gran pregunta és per què va funcionar.
La idea aquesta de que la població autòctona va rebutjar la colonització i va ser refractària al model que Espanya volia imposar, s'ha de matisar molt, S'ha de matisar molt perquè si no, no s'entén. No s'entén com en tan pocs anys, en tan pocs missioners, es van crear, es van arribar a crear, els missioners tenien missions amb pares, Bata, Rio Benito, al final van acabar creant la de Cogo i poqueta cosa més. I a partir d'aquí van intentar crear les dues grans missions a l'interior, que eren San Francisco Javier d'Encué i la de Vinayong, que eren dos llocs on la direcció general els va dir mira, ja estan pacificats, aneu-hi i creeu. Però a partir d'aquí, vull dir, la punta de llança van ser aquestes reduccions en mans de població indígena. El problema va ser que aquesta visió tan integrista va ser per part, sobretot, dels vicaris apostòlics. El Nicolás González era molt integrista, però el que va venir després, que era el Leoncio Fernández, aquest era una cosa ja, només has d'agafar els seus escrits per adonar-te'n que és una persona capquadrada, obsessionada, que interpretava les cultures africanes d'una manera totalment sense cap ni peu.